En el meu cas, la intervenció la centraré molt estrictament en el sector turístic, que penso que és el que, diguéssim, d'alguna manera és el títol de la jornada d'avui. Centraré l'exposició una mica en tres coses. La primera, el turisme, diguéssim, el turisme examinat en un context global. La segona, Catalunya com a potència turística, i la tercera, alguns reptes de futur. Tot plegat, molt sintetitzat. Hi ha molts col·legues aquí, professors, acadèmics i responsables també de turisme, vull dir que això ho saben, però no està de més tornar-ho a repetir. El turisme és probablement un dels sectors econòmics emergents al món. Si el segle XX d'alguna manera va ser el segle de la indústria de l'automòbil, es diu que el segle XXI serà el segle del turisme, de les indústries culturals i del lleure, i per tant, si partim d'aquesta afirmació o fem certa aquesta afirmació, que no jo sinó molts experts arreu del món ho ratifiquen, estem davant d'un dels sectors econòmics amb més potencialitat de creixement i probablement el que més creix en el món. No ho diem nosaltres, sinó que ho diu l'Organització Mundial del Turisme, ho diu el World Economic Forum, en fi, es diu una mica tot arreu. Per tant, el sector del turisme, convé precisar-ho, doncs és un dels que té més futur. Fet aquesta afirmació de partida, i que després, si de cas, podem ratificar amb dades i podem ajustar més en projeccions, per exemple, l'Organització Mundial del Turisme calcula que el 2020 hi haurà uns 1.600 milions de turistes al món, la qual cosa és una xifra extraordinària. Doncs bé, tot això ho podem precisar-ho més, però situem una mica el turisme en aquest context de creixement. Segona qüestió, Catalunya. Com es posiciona Catalunya, diguéssim, dins d'aquest escenari mundial del turisme? Jo crec, i no voldria fer un exercici de cofoisme i d'autocomplaença, però, en fi, no ho dic jo, sinó que fins i tot ho diuen les nostres autoritats polítiques i econòmiques, el turisme és un dels sectors que aguanta i és un dels sectors que té projecció en el cas de Catalunya. Bàsicament per dues qüestions. Una d'elles és pel background, per el saber fer, per la tradició acumulada de Catalunya en matèria de turisme. I l'altre per recurs i producte. És a dir, no només tenim uns recursos, diguéssim, diversificats i molt atraients des del punt de vista del turisme, tant local com nacional com internacional, sinó que, a més, diguéssim, els tenim molt diversificats. Tenim muntanya, hi ha sol i platja, hi ha turisme urbà, el model de Barcelona, no cal insistir-hi, és probablement una de les marques en turisme urbà més importants del món. Per tant, diguem, per recurs i producte, el sector del turisme català està en una situació immillorable. I després, immillorable dintre del context, diguéssim, en fi, no voldria, ja els dic que fos un exercici d'autocomplaença, però en fi, convé dir-ho, és un dels sectors que es pot parlar amb ell, si més no, d'un cert optimisme. Per recurs, per producte, però també per una altra qüestió important, que és per la tradició en matèria de turisme, per el saber fer acumulat. De fet, des que Catalunya ha tingut un embrió de política pròpia que comença amb la Mancomunitat de Catalunya ara fa 100 anys, 100 anys enrere, exactament fa 100 anys, hi ha hagut política turística feta des de Catalunya. Per tant, diguéssim, aquí hi ha un background de més de 100 anys de política turística, començant per la pròpia Mancomunitat. La Mancomunitat va iniciar els paradors, no va poder perquè va haver-hi la dictadura de Primo de Rivera, però diguéssim, ja inicia una política de construcció de paradors en el seu moment. El conseller Vallès i Pujals en el seu moment escrivia molt sobre el que van ser aquestes qüestions. Després hi ha la Generalitat Republicana, que jo vaig tenir el plaer d'organitzar una exposició sobre el que va ser l'Oficina de Turisme de Catalunya en els anys 30, que va fer molta feina en matèria de planificació, i molts dels pòsters que es van fer en aquell moment han continuat vigent fins a l'actualitat.
per no parlar de la situació actual. La situació actual, poca broma, la Generalitat no només ha intentat ordenar el sector i ho ha intentat fer-ho, sinó que ja s'està en el segon pla estratègic, es va crear l'Agència Catalana de Turisme, s'ha tingut el coratge de posar una taxa turística, per tant es pot dir que sí, per recurs i producte, des de turisme urbà fins a muntanya, o fins a platja, o fins a parcs temàtics, tenim un marc molt diversificat. Pel que fa també a ordenació del sector i pel que fa a polítiques turístiques, hi ha una tradició, diguéssim, realment antiga, de més de 100 anys, tant en relació amb les pròpies institucions catalanes, la Mancomunitat, la Generalitat del temps de la República, la Generalitat actual, com també des dels propis municipis. Hi ha municipis que tenen organitzacions turístiques, en el cas català, que en algun cas ja gairebé tenen 100 anys. I podem parlar de Lloret, podem parlar de Sitges, podem parlar de Barcelona, podem parlar de destinacions que des de fa molt de temps estan professionalitzades i, diguéssim, treballen d'una manera efectiva al sector. Per tant, sisplau, diguem, en el futur de Catalunya, si probablement alguna cosa té possibilitats de reeixir, ja els dic, és el sector turístic, que té davant molts reptes. Ja ha insistit el Xavier Quadras, i també allò, la possible pèrdua de mercat. En el cas turístic, el que seria el mercat pròpiament espanyol és un mercat relativament petit. Diguéssim, en aquests moments el turisme català és un turisme molt internacionalitzat, i en Joan Abad ens ha recordat algunes dades. Per tant, en relació amb això, no s'hauria de, penso jo, que no hi haurien canvis excessius. Sí que, en canvi, i en relació com a repte de futur, penso que el Joan Abad ha insistit en una cosa molt important. Catalunya té una llarga tradició turística, té un saber fer turístic realment important, té empreses que han estat punteres en relació amb la innovació turística, però té una assignatura pendent, que és la projecció internacional d'aquestes empreses. Som grans receptors, però les nostres empreses no han sortit a fora. Podríem exportar coneixement, podríem exportar expertesa. El CET, en alguna manera, seria un exemple, ja ho fa, el CET, d'exportar coses, però, diguéssim, aquí encara hi ha molt camp per córrer. Catalunya i les empreses turístiques catalanes poden fer molt també per invertir i per ajudar a desenvolupar el turisme en quantitat de destinacions emergents del món. Jo crec que aquesta és una assignatura pendent nostra. A Barcelona, la ciutat de Barcelona, al seu moment va exportar el seu pla estratègic pràcticament a mig món, sobretot a Latinoamèrica. Bé, jo crec que el saber fer turístic també el podem exportar, jo crec, a una bona part del món, i és una de les nostres assignatures pendents.